Molt bona nit. Bon dia, bona tarda, bona nit. Bona nit, quina il·lu. Quines ganes, quina emoció. Hola, hola. Bona nit des de Gavà. Des del Maresme lliure i tropical. I els 10 punts se'n van per... En vull més. No. Tenen de tot, beat, flow, punch. A mi m'encanta aquest Divineo, em sembla total. Això és una festa musical. Tardes de pluja. Ens ha captivat per la seva veu dolça. Nova reina, la nova reina. Doncs, nois, no parem el ritme. Ull cama. Uah. Terrina tamariu. No escolto habaneres, però escolto això i flipo. Pot ser la guanyadora de l'OP-Fest. Ja coneixem els 6 finalistes d'aquesta primera semifinal. Qui passarà a la següent fase? Seran els nostres veïns? Quant de necessari és escoltar en un concurs d'àmbit nacional tots els accents. Aquesta és la riquesa de la xarxa, de l'OP-Fest. I que visqui la música. Sempre, per favor. El repte